no deu pujar. S'està organitzant un autocar i mentrestant ens anem fins al magatzem de les cooperatives amb el Serra i els Cases. Ens serveixen a tots un dinar improvisat com feia molt de temps que no fèiem. Costelles a la brasa i pa francès blanquíssim. Sortim quan hi ha vespreja, amb en Anel i Angúnia, de cara al desconegut demà. Al primer poble de la frontera ens en porteu un bon disgust en fer baixar els gendarmes a tots els homes i fer continuar el camió amb les dones i els nens fins al Voló. El nen tus cada vegada més i sento com el seu petit pit ha de treballar amb pena en aquesta nit glaçada, assotada encara per les forces ventades que ens duen l'aire de tallant del nevat Canigó.